Aquest vídeo reflexa la travessa Frase Encantats, que té la característica que es va començar pel Portell Estret, quan a mi em sembla que el lloc que té més sentit i que és més lògic és començar-la pel Coll de Port. Feia poc que l'havia fet amb el que dic, em sembla el camí més natural, més normal, i per tant recordo haver pogut comparar les dificultats que té fer-ho d'una manera o fer-ho de l'altra, i haig de dir que aquesta és més complicada. Tècnicament jo crec que té més riscos que no pas fet en sentit contrari. Un d'ells és el collet que hi ha entre el Lloro, la Monja i el Bisbe, que presenta una llastra de roca molt dreta, molt tiesa, i que fa que la baixada sigui realment delicada, bastant més que no pas la pujada. La pujada al final encara puja 4 grapes, es puja relativament bé, no té massa dificultat, però la baixada realment s'ha de vigilar, s'ha d'anar bastant al tant. El segon punt de més risc, el pas dels barrots, en què per pujar també vas pujant amb relativa facilitat, no és massa difícil, i en canvi de baixar, primera que tu veus el buit que hi ha sota, que ja al moment que t'hi acostes ja impressiona una mica, i segona que les grapes o els barrots a vegades estan bastant separats i arribar-hi costa una mica més, el qual vull dir, jo crec que sobretot si vas amb gent que no està molt acostumada a fer aquest tipus de coses i voleu fer la travessa, millor que la feu començant pel Coll de Port. És bastant còmode.
batre. Baixa Sí. a la cua, Sí, després des del bosc es puja a la cua la cua del bacallà. Ja. sí. i tenim que pujar per aquí, que no és difícil, però clar, tens de cuidar l'altre. Muntanya de pujada. Al revés. Ho vam fer el 2014-2015, però el tipus de gent que anava era diferent. Doncs ara, Mala folla.